Sense trofeu, arribo a peu d'un nou viatge pel lloc salvatge que m'ha tocat tenir clavat al cor, dissolt a la sang, molt, als molinets dels més estrets versos que puc posar fent cuc, que és cargolada com l'escarola i va avançant poc i constant vers no sé on, per entrar en món immens endins, fora camins, lluny de les aules, lligant paraules amb els lligams d'afers o a pams i filant prim en antic rim, per enraonar, sense pretendre que hi pugui entendre més que ningú ni més que tu, només dient que el fonament el tinc plantat en un forat fosc del cervell com un clavell i per tal trau veig el cel blau, blau fosc lunar, damunt la mar, que s'enfosqueix i s'aclareix a diferents llocs i moments. La nuvolada, mig estripada, du la fosclor, dóna claror, la lluna plena i el joc de mena. La tramuntana, que aquí no hi mana perquè no hi toca, perquè la roca, alta i altiva, de pedra viva, fa de muralla, car aquí es talla, de cop en sec, el món ressec de la muntanya, de doble canya, de roca mora, que salten fora.